Les comunitats energètiques en els polígons industrials són una opció cada vegada més factible que pot reduir costos. L'autoconsum fotovoltaic és clau per reduir la despesa i augmentar la independència energètica. Avui s'ha fet una xerrada al Gornal Activa per conèixer més a fons aquest nou model de gestió de l'energia. Un sistema que es pot fer de manera individual, on l'empresa consumeix el que genera a la seva teulada, però també compartida, en una instal·lació que genera energia per a més d'una empresa. Las comunidades energéticas son una nueva figura del sector eléctrico que está diseñada justamente para que personas o entidades que disponen de techos en los que instalar placas fotovoltaicas puedan asociarse con quienes no disponen de ese espacio para consumir, digamos, para producir electricidad y consumirla de manera comunitaria. Es decir, para compartir lo que implica ubicar estas placas y generar esta electricidad. Des de l'EBAI han assenyalat que la preocupació de les empreses per al cost de l'energia és evident. Per a moltes d'elles suposa una despesa molt gran, a vegades fins a un 80% del total dels seus costos. Per això, des d'aquesta associació empresarial, es busquen solucions per aconseguir generar energia d'una manera més neta i econòmica. Mitjançant negociacions amb les comercialitzadores agrupant empreses, amb actuacions d'eficiència energètica. El tema de les comunitats és una opció que pot ser interessant en algun cas, però ens han posat a treballar de forma molt més àmplia i a més cada empresa té una casuística. Tenim un grup d'experts que també ens pot aportar solucions i d'altra banda també treballem temes de descarbonització, del tema de les emissions, de forma global, sostenibilitat i eficiència. A l'Hospitalet s'està treballant en la creació de comunitats energètiques. Consten iniciatives i instal·lacions a nivell particular de plaques fotovoltaiques tant d'empreses com d'habitatges. Són els passos previs a la creació d'aquest nou tipus de sistema energètic.